3, 2... Jornada d'automobilisme a Cardedeu. 60 vehicles clàssics de mínim 25 anys d'antiguitat s'han inscrit a la primera volta a la vila de Cardedeu. La cursa s'emmarca dins de la tercera Challenge Intercomarques i és la primera d'un total de 10 ral·lis que es faran al llarg de l'any arreu de Catalunya. El circuit passa per Dosrius, la Roca del Vallès, Òrrius, Llinars del Vallès, Sant Antoni de Vilamajor, la Garriga, Marata, les Franqueses i acaba el seu punt d'inici a Cardedeu. La volta, dividida en 4 trams, es repeteix 2 cops en una etapa diurna i una de nocturna, de 81 quilòmetres cadascuna. Aleshores, dona unes velocitats predeterminades amb uns canvis de velocitats amb uns quilòmetres determinats. Aleshores, a partir d'aquí, ells han d'anar clavats a cada metro en el segon que li toca. Per cada segon que van endavant o enrere és un punt de penalització. El guanya el que menys punts ha penalitzat o menys segons ha penalitzat. I has d'anar clavat tot el rato de temps. No es talla trànsit ni res, i la gent no pot fer cap infracció. Si en un tram diu a 80 per hora o a 70 o a 50, s'han de portar aquesta velocitat, perquè qualsevol que es passi d'aquesta velocitat l'excluïm de la prova. A més, tot el seguiment el fem via satèl·lit i sabem la gent que fa trampa, la que corre més del compte, i després es penalitzem. Al llarg del matí, cotxes i motos han omplert el recinte de l'antiga fàbrica Tèxtil Race en una fira de vehicles d'ocasió i d'exposició. En Martí és un cardedeuenc que participa per primer cop a la Challenge Intercomarques amb un BMW 2002 del 1970. Som mecànic i a l'edat de 14 anys m'agrada reparar cotxes clàssics i coses d'aquestes. I els cotxes clàssics és el que m'encanta a mi. Vull dir, aquests que tanta electrònica... No, vull dir, és diferent, i la majoria d'aquests tots són clàssics, tot això. I bueno, veus cotxes que fa anys que no els veus a circular, i tothom li fa gràcia tot això, i estan impecables. Els organitzadors volen consolidar la Volta de Cardedeu com la primera prova de l'any de la Challenge.